I em dic, com que les institucions autonòmiques quedaran molt malmeses per la baralla entre partits i quedaran atrapades en aquesta baralla, hem de crear una institució republicana, per dir-ho així, una institució que anticipi, que anunciï la república, que encara, d'acord, no és plenament efectiva, però ja vam plantar la llavor l'1 d'octubre. I hem de fer una institució que, sobretot, es mantingui per sobre dels interessos particulars dels partits, perquè aquí hi ha hem pres una decisió massa grossa, massa històrica, massa profunda com per malmetre-la, no? L'1 d'octubre vam prendre una decisió en aquest país. Llavors ara ens costarà moltíssim portar-la plenament a la pràctica, però la decisió està presa. La decisió està presa. I per tant, tota la pujada d'aquesta muntanya tan costeruda és fer que la decisió es faci realitat. Bueno, el Consell intentem que mantingui una mica l'esperança, una mica més preservada, perquè si no els partits l'esperança de la gent la trepitgen molt, sí? Jo ho sé que vosaltres les vostres esperances, les vostres expectatives la manteniu malgrat els partits. I el Consell vol intentar mantenir també un reducte, no? Que quan mireu cap al Consell més aviat l'esperança quedi confortada. No sé si em sentiu bé, em sentiu bé? Sí. El que passa és que al mateix temps trobar un camí, més enllà que els partits no estiguin a l'alçada, no? Trobar un camí que ens permeti, per dir-ho així, vèncer el pols amb l'estat espanyol és molt complicat, no? Perquè és evident, ho podíem intuir, ara fa 2 anys que ho sabem perfectament. Nosaltres som pacífics i ja està, i per tant nosaltres hem de guanyar amb una batalla en què hem de ser més forts que ells. Però com ho fem per ser més forts que ells quan ells utilitzen la violència d'estat, la violència de la policia i dels jutges, la violència de la presó, no? Això és violència, això sí que és violència. Llavors, bueno, és tota aquesta reflexió que fem des del Consell, no? De dir, com podem torçar el braç d'un estat violent, com l'estat espanyol, no? I des del Consell volem i estem només dedicats a pensar i treballar i construir això. Puc fer una pregunta? I tant. Jo sempre em pregunto per què els partits no posen Catalunya a davant dels seus interessos de partit. Quan tot guanyi junts, ja cadascú anirà amb la seva d'allò. Sempre m'ho pregunto. Per què no posen Catalunya per davant dels interessos de partits? No ho entenc. No ho entenem. Sap greu, No ho entenem. Jo tampoc no ho entenc. No ho entenem. Aquesta és que aquí està el quid de la qüestió. Sí. Bueno, perquè hi ha gent que la independència no és la finalitat, sinó que és l'excusa. En els partits independentistes no. Home, jo crec que hi ha gent a l'independentisme que fa servir la independència d'excusa, però que l'objectiu és un altre. Ara sí. Doncs que no ens enganyin. Va. Clar, és que això que dius, per mi, com podem vèncer l'Estat, sobretot el podem vèncer debilitant-lo. Però clar, si el que ens dediquem, o és que el que el dediquen alguns partits al poder de l'Estat i fer-lo més fort, si no anem enlloc. Si no anem a la una, no ho farem. En tot cas, sembla molt difícil guanyar una guerra contra l'Estat si parellament entre nosaltres. Per això. Quina és la guerra? Entre nosaltres o amb Espanya? I justificant a l'exterior que aquest estat ens està reprimint quan estem pactant amb ells. Jo crec una cosa, si volem corregir errors, penso que el Consell ha de deixar de demanar cèntims per apuntar-s'hi. Jo també. Va ser un error. Ja ho sé, El que passa és que- fiquem a conegut, però és un error que crec que hem de canviar. Crec que hem de canviar. Les aportacions al Consell poden ser molt més voluntàries i amb més quantitat, i a la gent només aquests 10 euros ja tallen a molta gent, perquè ja no ho veuen tan clar. I penso que ha sigut un error. Ben pensat, potser econòmicament es necessitava, però hem de plantejar-nos a canviar-ho. Penso jo, és una idea. És una idea que ofereixo perquè penso que pot donar millors resultats. És a dir, ho hem sentit molts cops això, però ben asseguro que
sense això no hi havia el Consell. És a dir, o era això o res. És impossible el Consell sense una mínima estructura tècnica. No hi ha Consell, no és possible. No existiria. És com dius, vull llet però no vull envàs. Vull que em portis la llet i me la vull beure però jo no vull envàs. Vols dir que si demanes una caixa de solidaritat pel Consell no la tindries? Llavors, Són com som els catalans, que tornarem a donar 1,5 milions pels 2 que ara tindran, i els tindran la caixa de solidaritat. el que sí que hem fet és que ara, el Consell, el que volem, el que necessitem és que la gent estigui en una quota igual. Si això és voluntari. Això sí que és voluntari. És a dir, hi ha 90.000 persones, hem fet algun mail, no hem volgut ser tampoc molt pesats en aquest sentit, recordant a la gent que si volen es poden passar quota anual. N'hi ha 7.000 que s'han passat a quota anual i els altres 90 no, i no els diem res. Ho respectem molt. Però en el primer moment ho vam valorar molt, no et pensis. D'acord. No, és la idea. No, està bé, no. Amb tota la bona fe vam crear, podem dir, apunta't, però és que no hi hagués hagut ni a la web per apuntar-se. És a dir, sense els 10 euros, la gent no s'hagués pogut ni apuntar perquè no haguessin pogut fer ni la web. Molt bé. Molt bé. Gràcies. I llavors què passa? Que ara segurament ja tenim una situació econòmica que potser ens generaria la possibilitat, s'hauria d'estudiar bé, de treure els 10 euros com a... Però aquí tenim un debat ètic. Llavors què fem? Discriminem els dels 2 primers anys que van haver de passar aquesta barrera dels 10 euros? Penso Això no se sentiria discriminat, Doncs feu una consulta. Escolteu, una cosa... La gent que ja és del Consell, conseller, una consulta a la gent que ja és del Consell i jo ho autoritzaria perquè entenc que és una trava, ho entenc, i hem d'aconseguir, és que és l'única sortida. No ens acompanyen els partits com els tenim, no pas perquè tinguem un estat molt opressor i molt fort, és que la seva feina sembla ser que no és aquesta. No connectem, ells tenen altres objectius, això és el que nosaltres veiem en el dia a dia. Escolteu, ara m'has dit una cosa que m'agrada molt perquè m'has donat una idea. Finalment, justament perquè tenim els recursos que tenim, anem molt més a poc del que voldríem. D'idees en tenim una cada setmana, però després portar-la a la pràctica només ho pots fer amb una estructura tècnica i és una mica limitada i anem a la velocitat que anem. T'explico per què et dic això. Finalment, després d'un any de prometre-ho, això és una primícia, me la guardeu, ara a finals de juny us enviarem ja la identitat digital. que bé. Com haureu d'aprendre a funcionar, com heu après a funcionar. Que amb la identitat digital al principi es podran fer poques cosetes, alguna, però volem que ja serveixi per fer coses. No volem que sigui només simbòlica. De dir, jo soc ciutadà de la República, bueno, molt bé, però amb això es pot fer alguna cosa. I el primer que podreu fer és, qui vulgui, un procés participatiu, per dir-ho així, per al pla de govern, que nosaltres com a òrgan executiu del Consell ja hem aprovat un pla de govern amb 20 projectes, volem que el valoreu, que el critiqueu, que digueu fatal o molt bé, ja veurem. Hem fet tot un sistema perquè pugueu valorar el pla de govern d'una manera relativament àgil, que tampoc us hàgiu d'estar 4 dies. Però immediatament després d'això, a partir d'això és l'estiu, i a la tardor ja comencem, i la idea és que sigui permanent, un procediment de consultes. És a dir, hauríem d'estar fent consultes cada 2 per 3, com els suïssos. Però, encara més, volem que les consultes surtin de baix a dalt. És a dir, estem treballant un mecanisme que qualsevol membre del Consell pugui proposar una consulta, que els propis membres del Consell decideixin quines són les consultes que realment són més prioritàries i més importants i més ben pensades, i aquella proposta, llavors, efectivament, nosaltres organitzem la consulta. Què vull dir amb això? Que vosaltres, quan ja s'obri aquest procés de consultes, podreu dir, volem una consulta per decidir si suprimim els 10 euros per registrar-se, per exemple, i si aquesta consulta té prou consens, es fa. Si aquesta idea de consulta, aquesta proposta de consulta aconsegueix, diguem, el suport necessari, doncs aquesta consulta es fa. I si surt que sí,
doncs ja està. El poble sobirà del Consell haureu decidit i nosaltres haurem de fer el que digueu, suprimir els 10 euros. Per tant, em sembla, jo sempre tinc al cap consultes com més polítiques, però em sembla molt bona idea que una de les primeres consultes, però això ha de ser la vostra iniciativa, es puguin preguntar als 90.000, esteu disposats a ser discriminats, diguem, en el sentit de que els que entrin a partir d'ara no hagin de posar els 10 euros? I si surt que sí? Que si volen apuntar, en teoria, com a mínim, també crec que els 10 euros, com a mínim, haurien de ser-hi. Bueno, llavors, si hi ha una consulta sobre això... Consulta i tothom diu el que pensa. Tothom diu el que pensa i haurem de fer el que diguem. Però jo simplement, nosaltres des del govern del Consell no ens veiem amb corda de decidir per vosaltres, de dir, és que ara, a partir d'ara, ja no pagaran i els que han pagat fins ara es poden sentir una mica discriminats, no? Jo crec que no. La decisió ha de ser vostra. Si ja és un gran del Consell, Jo crec que no, perquè si ho van fer perquè doncs... Escolta, que la per 10 euros... Escolta, creieu que Jo crec que els 10 euros és correcte. vaja, I tant. sembla que Jo ningú sí. pot... Jo discrepo una mica de la innecessarietat de la quota. Jo penso que si som, parlo estadísticament, si som 2,5 milions d'independents a Catalunya, que van votar l'1 d'octubre, etc. Home, penso que hi ha molta més gent de 90.000 persones que poden pagar tranquil·lament els 10 euros d'una quota única, a més. Vull dir que això no hauria de ser cap impediment per formar part del Consell. Jo penso que la principal raó per la que no hi ha molta més gent al Consell és que necessiten veure la utilitat real del Consell. Sí, jo també. I per això... El Consell per la República s'ha de visibilitzar, el Consell per la República, el de Brussel·les, em refereixo, s'ha de visibilitzar més i s'ha de veure quina és la seva utilitat perquè la gent es decideixi. Si no, molta gent penso que el veu com una entitat més, un ens més, ANC, Jo crec que i un més és el Consell, i no li acaba de veure l'utilitat. Penso que el Consell ha de fer coses que vegin clarament que ens porta cap a la República. Llavors és quan la gent s'apuntarà en massa. Hi ha hagut reunions, el que passa que sempre som els mateixos. Escolteu, estic... reunions que ho han explicat, tot això. En relació a això que diu... S'ha de motivar la gent. S'ha de motivar, perquè és que si no, no hi ha... No són els 10 euros, No, són els 10 euros. Una llum. Nosaltres donem una llum perquè diguin, doncs, això pot interessar. Escolteu, en relació a això que deia el... Digue'm el teu nom. Pep. Amb això estic 100% d'acord, és a dir, jo, si els 10 euros han sigut una barrera perquè la gent s'apunti, jo us ho pregunto a vosaltres, no sé si us sembla que ha sigut una barrera important. Jo no ho crec. És un motiu més. Digue'ls els dubtes. El primer és el motiu del Pep. Però és que res, la gent deia, què en faran d'aquests 10 euros? La gent et pregunta, quan els dius, i què en faran d'aquests 10 euros? I què en faran? I escolta'm, no els treus d'aquí. Els 10 euros ni se la gent diu, i què en faran? És cert que hi ha gent que qüestiona allò dels 10 euros i per tant una trava, encara que més petita, ho és també. Però crec, de veritat, i coincideixo amb el Pep, que el motiu principal és aquesta manca de pedagogia per fer veure a la gent quina és la utilitat del Consell. No dels consells tan locals, que també, i que poden anar fent en l'espai més proper, del Consell per la República. Fets molt concrets haurien de fer-se més visibles, més pedagògics, que la gent els conegués i que realment fossin efectius. Escolteu, llavors, el que diu la Lola i el que diu en Pep i el que diu d'altres, com que estem plenament d'acord, per això hem volgut que la que tinguem l'aplicació aquesta de l'identitat digital, el primer, ja ho fem tot d'entrada, diguem, que fem és posar a consideració vostra no tant els fets, sinó els plans, de dir, escolta, tenim previst fer això, els nostres plans, i alguns d'aquests, i això és el pla de govern, que hi ha 20 projectes, doncs dir, escolta, nosaltres volem actuar en aquests 20 àmbits, i en alguns dels àmbits ja estem fent coses, però, primer de tot, volem que vosaltres conegueu, de fet, aquest procés participatiu, una mica jo sempre els he dit als companys del Consell,
és una excusa per animar la gent a llegir-se un rotllo, que és el pla de govern, així no s'exagiran. Però és molt important, perquè és posar al vostre escrutini, a la vostra consideració, els plans que com a Consell he pensat que hem de culminar el camí inicial l'1 d'octubre. Molt bé. Quins instruments, quines estratègies, com ho fem? Doncs això és el pla de govern. Tots els projectes que ens sembla que ens serviran per acumular força i acabar culminant el camí del 1 d'octubre. Llavors, això el primer que hem de fer és posar-ho a la vostra consideració, perquè dieu, molt bé, efectivament, o no, o us convidem a que feu propostes vosaltres en aquest procés participatiu. Ja ho veureu. Espereu un mes, diguem, una mica més. Molt bé. I és una manera també de construir la utilitat del Consell, de la que parlàveu ara, junts. Perquè nosaltres sabem que està ple de bones idees en les bases, per exemple. I hem d'aconseguir que aquestes idees aflorin i pugin i surtin. Nosaltres proposem, tenim la responsabilitat, i l'hem exercit, de fer una proposta de pla de govern. Va ser una proposta oberta. I això és el full de ruta del Consell. És a dir, el Consell què vol? Ja ho sabem. Culminar el camí inicial l'1 d'octubre. Això, aquesta part ja l'hem resolt. La gent sap per què existeix el Consell, per culminar el camí de l'1 d'octubre. Molt bé. Què fa? Aquesta és la pregunta que la gent no té clara. Què fa el Consell per la República? El pla de govern vol ajudar a respondre aquesta pregunta. I per això és imprescindible que la gent conegui el pla de govern. Fem un procés de participació que la gent el pugui valorar. És una manera també de que la gent, vosaltres després quan us preguntin, escolta, el Consell per la República per què serveix, tindreu més instruments per contestar aquesta pregunta. Molt bé. Ara, una part de les coses que hem de fer és molt complexa. En el front internacional, com que sabem perfectament que la xarxa d'oficines exteriors de la Generalitat no treballen per la independència, treballen per l'autonomia, diguem. O sigui, són oficines d'un govern autonòmic. El Consell, si ara pogués, necessitaria una xarxa diplomàtica pròpia, estable, fixa, que estigués treballant per la independència. I sobre això s'està treballant, però imagineu, no?, que a vegades tenim projectes que són ingents i que només els tirarem endavant amb molts recursos. Però tenem la confiança, és a dir, el Consell és com una planteta que va néixer i que de vegades està una mica al brot, una mica més gran, no?, més fort. Però hem de convèncer-nos, efectivament, estic d'acord amb el que diu en Pep i el que deia la Lola, escolta, si no és un instrument útil per combinar el camí de l'1 d'octubre, és senzill, fem-ne un altre. O sigui, l'únic que necessitem són instruments que ens permetin culminar el camí de l'1 d'octubre. Molt bé, culminar el camí de l'1 d'octubre vol dir acumular forces. Molt bé. Pacíficament, per acabar guanyant un estat que actua violentament. Conseller, hi havia una pregunta de com era el dia a dia de vosaltres per aquí i com estava el president també. Mira, ara justament he explicat que em connectava amb vosaltres perquè a les 5 hem despatxat, també així per videoconferència, ja estava a Waterloo i jo estic al despatx del Parlament i hem estat una hora repassant temes que teníem pendents i encara hem quedat que continuarem diumenge, que no hem tingut temps. Però li deixem i diumenge seguim. A veure, el dia a dia nostre el que passa és que ha anat canviant molt durant aquests 2 anys en cada fase. Perquè en un primer moment doncs, estàvem molt condicionats per tota la persecució judicial, després això vam aconseguir que no ens condicionés tant. Depèn molt del moment, no? Ara què fem? Ara tenim una mica l'agenda dividida entre el Consell i el Parlament, perquè el Parlament ja hem de venir. Hem de venir i que aprofita el Parlament per fer el que ens heu encarregat, que és lluitar per el reconeixement de la República en un lloc com el Parlament Europeu. Molt bé. I llavors, bueno, no, la feina no s'acaba, això està clar. El dia a dia, ara amb el confinament també ha sigut diferent, ara amb el confinament, en part el president i jo també, ara ho estàvem comentant, ha sigut molt per un cantó, però per l'altre hem pogut tenir les famílies reunides durant molts mesos, que això des que vam marxar no havíem tingut. Perquè ell ha tingut la seva dona i les nenes amb ell, jo he tingut el meu company i la meva filla amb mi. Ai, que bé, estupendo. I per les nenes ha sigut, jo
faig una mica una broma, una mica bèstia, no me la tingueu en compte. La meva filla i una mica les filles del president, per elles ha sigut una manera de recuperar la normalitat, de perdre-la. Perquè han tornat a viure com vivien abans del 27 d'octubre. Amb els dos pares a casa, junts, tot el dia, com abans, i el pare i la mare, o no sé. Llavors, per tant, el dia a dia, cada trimestre el nostre dia a dia ha canviat des de fa 2 anys, que també hem hagut de desenvolupar una mena de capacitat d'adaptació que dius, mare de Déu, que la vida no ens doni tot el que podem arribar a aguantar, perquè llavors ho aguantes, no? Sí. Nosaltres el que sempre hem tingut la convicció de que aquesta lluita la guanyarem. El que passa és que, clar, no podem demanar actes de fe, no? I nosaltres volem donar elements racionals per convèncer d'això, o no per convèncer, per mantenir la convicció. No, però, escolteu, la independència l'aconseguirem. Sí, clar que l'aconseguirem. Aquesta lluita la guanyarem. Havent-hi hagut la llavor de l'1 d'octubre és massa forta, com per pensar que aquesta lluita... Creus que serà amb ajuda d'algú, Toni? Creus que serà amb ajuda d'algú? Amb l'ajuda de molta gent serà. Però no pensem que ens la donaran des de fora. És a dir, la independència, això també no em diu sols. Ens la guanyarem nosaltres sols. No, de donar no. Jo em deia que si, a part de la nostra aportació, hi haurà alguna ajuda de fora. Bueno, el que fem nosaltres és anar construint una consciència a Europa de que nosaltres som els demòcrates, que l'estat espanyol té un problema de democràcia greu i que no té aquí, que el franquisme no ha mort, que la transició espanyola va ser frau. Perquè ja se n'han donat compte, que no cal ser massa llest, no? Però hi ha molta més pedagogia de la que un es pensa, perquè jo us diré, què sabeu? Sabeu de la història de Polònia dels últims 40 anys? Coneixeu els detalls, oi que no? No tampoc, és a dir, o de la història, què sé, d'Àustria, o de Noruega, dius, espera, per què els noruecs haurien de conèixer en detall el conflicte català, o els danesos, o els austríacs, o els polacs, per tant, el grau de coneixement del que ha passat els últims anys i del que ha sigut dels últims anys el procés a Catalunya i una mica el que ha sigut la història de la democràcia espanyola dels últims 50 anys. No us penseu que s'ho saben tant. El qual no deixa de ser una bona notícia, perquè això vol dir que tenim un marge molt gran per fer pedagogia. Mireu, jo, això m'haureu sentit algunes vegades, potser, jo els dic, perquè no pensin que sóc jo, que tinc una visió parcial, els intento donar dades. Hi ha algú que té algú xerrant per aquí prop? No passa res. Doncs els hi poso dades que els sorprèn. Hi ha una dada... Tanca micros i li obres el seu i ja està, no? Si algú vol dir alguna cosa que... Jo segueixo obert, oi? Sí, estàs obert. No, doncs us deia que els hi poso alguna dada que em sembla que per ells és xocant. I els hi dic, escolteu, una pregunta. Quin paper va tenir el partit nazi quan es va morir Hitler? Quin paper va tenir el partit nazi en la Constitució alemanya que van fer després de la guerra, l'any 47? No, no ho sé, però és evident, cap paper. Molt bé. I molt bé, doncs la Constitució espanyola, la que tenim avui, la van fer 7 senyors, que a més, per cert, eren tots senyors. Sabeu, d'aquests 7 senyors, quants venien del partit del Franco? Llavors diuen, no, què vols dir? No ho sé. Dic, no, o sigui, quants venien del partit del Franco? Dic, 4, la majoria. Llavors, els expliques coses d'aquestes, per exemple, poso com un exemple de que no s'ho saben, perquè els expliques això i es queden en xoc total. I que és com si a Alemanya, la Constitució actual, la Constitució de la Merkel, l'haguessin fet els hereus de Hitler. O com si a Itàlia la Constitució actual l'haguessin fet el partit del Mussolini. I doncs així estem nosaltres, que la Constitució espanyola, que és la que justifica la repressió, la que justifica la presó, la que justifica la negació de tot el que ens neguen, si la van fer els franquistes. Nosaltres, en bona fe,
vam intentar-li trobar la part positiva, però ja al cap de 40 anys ja hem vist que la cosa no dona més de... Bueno, ho dic perquè en el Parlament Europeu realment m'he donat que hi ha molta feina de pedagogia que la podem fer, l'estem fent i l'hem de fer més i la podem fer molt ben feta, que faci que l'opinió pública a Europa, que és un dels aliats, com tu deies, qui ens ajudarà? La Chon deia, no? Dic, bueno, l'opinió pública europea és demòcrata, majoritària. I per tant, hem d'entrar per aquí. Com a demòcrates, els hem de fer veure que això no és un problema d'independentistes contra autoristes. És un problema de demòcrates contra autoritaris. I llavors es posen del nostre cantó. Llavors és explicar els fets de manera que s'adonin d'això. Hi ha un problema bàsic de democràcia a Espanya, i que per això Espanya ha fet les coses del revés que el Regne Unit amb Escòcia o del revés que el Canadà amb el Quebec, no? Hi ha un problema de democràcia. Bueno, això que ens ho sabem de memòria, aquí no s'ho saben tant com us podríeu imaginar. Per tant, dius, deures, explicar això, fer pedagogia en aquest sentit, no? Però... I el Consell també ha de servir per això. I el que no sabem, per tant, és com de llarg serà aquest tram final, oi? Molt bé. Us ben asseguro que els que tenim més pressa som nosaltres, Segur. Segur. Perquè nosaltres sabem que tornem si guanyem, diguem. Sí. Per tant, tenim molta pressa a guanyar. L'esperit de Perpinyà va ser molt maco. Llàstima que es tallés amb el tema aquest de la pandèmia. Va ser molt maco. Molt maco. Perpinyà va ser molt important, jo crec, per tots, per nosaltres i per tothom. Maco i emotiu. De veure tanta gent. Bueno, era la sensació de dir, vam haver de marxar a Brussel·les, al cap de 2 anys ja hem fet la meitat del camí. Hem arribat fins a la frontera, ara ens falta l'altra meitat. Per tant, ho dic perquè posem en valor que en 2 anys hem fet molt camí. En 2 anys hem fet tanta feina política i jurídica que ja hem pogut anar de Brussel·les a Perpinyà. M'explico com a metàfora. No? I per tant ara hem de fer la part final, que és la més difícil, que ens permeti anar de Perpinyà a Barcelona. La part de la immunitat, creieu que pot passar alguna cosa amb la immunitat de cara a la tardor i això? Hi ha una pregunta de la Montse fa estona, de la Montserrat. Ah, sí? Em sembla, i després et contesto això. Sí, Montserrat, digues. Era alguna de les eleccions, no? Eleccions sí, eleccions no. No et sento ara, Montserrat. Ara m'he posat la veu. Jo la pregunta no era per tot aquest tema global, sinó que era més que res pel tema del Lluís Puig, que el 23 està citat altre cop, no? Com es preveu que respondrà la justícia belga aquesta vegada? Penseu que és molt important el 23 perquè és la primera vegada que hi haurà una sentència sobre el fons d'un euroordre. O sigui, recordeu que al principi tot eren les euroordres. Llavors, bueno, no, la primera va ser Alemanya, evidentment, el president. Però la primera vegada que a Bèlgica, que al cap i a la fi on estem tots ara, hi haurà una decisió no sobre la forma, sinó sobre el fons d'un euroordre. Nosaltres sempre hem tingut molta confiança que la rebutjaran. Clar, sabeu que el Lluís només li demanen l'extradició per malversació, no per sedició. Tampoc sabem gaire bé què vol dir això, perquè amb la sentència no està clar. Els que tenen 9 anys o 10 o 12 no se sap quin trosset correspon a la sedició, quin trosset correspon a la malversació, perquè no ho han volgut aclarir expressament. Però tenim tranquil·litat, el Lluís està tranquil, estem tots tranquils, estarem amb ell allà el dia 23, i si es pot agafar avions, doncs que vingui qui pugui, diguem, a fer costat al conseller, i aquest jutge ens sembla que és un jutge molt imparcial, no? I per tant, estem tranquils. El que passa és que fins que no... aquest senyor, bueno, fins que no ens expliqui què ha decidit, ell farà la vista oral el 23, segurament dirà d'aquí una setmana tipus sentència. Per tant, la sentència la tindrem a principis de juliol. Nosaltres li demanarem aquestes coses que fem perquè tenim aquests advocats tan astuts, de presentar una qüestió prejudicial davant del Tribunal de la Unió Europea de Luxemburg. I si el jutge accepta, es torna a aturar el procés d'extradició fins que el tribunal contesti aquesta qüestió prejudicial, que en aquest cas pot durar entre 6 mesos i un any.
Per tant, el pobre Lluís, que té també un punt una mica, com tots ens passa, una mica d'impaciència, doncs haurà de fer altra vegada un exercici de paciència, perquè pot ser que Luxemburg, en cas que el jutge belga accepti, perquè això no està gens clar, doncs fins que Luxemburg no contesti. Però ens interessaria molt implicar Luxemburg aquí, perquè ja heu vist que cada vegada que hem tingut el Tribunal de Luxemburg entremig, ens ha anat molt bé, no? I la immunitat, que em preguntava en Francesc, doncs el que sí que ha passat amb el Covid és que la votació del suplicatori, que probablement s'hagués fet abans de l'estiu, ara és quasi segur que es farà després de l'estiu. Llavors, què passa si es vota el suplicatori? És molt difícil, jo ho he dit sempre, aquesta batalla és molt difícil guanyar-la des del punt de vista de la majoria de l'àmbit del ple, però en canvi, encara que la votació no la guanyessin, pot ser una victòria política, sempre pots una o l'altra, és a dir, només que aquest suplicatori hi hagi un debat i que s'obligui a fer, no? Diguem, hi haurà molts diputats en la línia del que us deia abans que amb motiu d'aquesta votació descobriran coses que no coneixien. I per tant, en aquest sentit ja ens interessa. Ara, nosaltres treballarem per guanyar la votació sabent que és molt complicat. Si es perd la votació, no passa res més que nosaltres hem de seguir el procés d'extradició, tal com l'està fent el Lluís, fins que el jutge prengui una decisió, però no perdem pas la nostra qualitat d'eurodiputats. El que perdem és la immunitat que ens permet circular per la Unió Europea, per tant ja no podrem baixar per Perpinyà. Podrem anar a Estrasburg, perquè la immunitat de desplaçament que se'n diu per anar a la seu del Parlament sempre la tindrem. Per tant, podrem entrar a França i anar a Estrasburg, però no podrem agafar i baixar a la Catalunya Nord, si es perd el suplicatori. Per tant, haurem d'anar a la Catalunya Nord aquest estiu molt, perquè no sabem. Podem fer una mica de volta per anar a Estrasburg, no? Podem fer per anar a Estrasburg una mica de volta, però llavors no sé si et deixem parar. Val. Escolta, mira, si em permets, conseller, una petita pregunta una mica compromesa, vull dir que si no dius que no la pots contestar, com estan les relacions? Ara tens el Consell per la República el consideren com una mena de govern a l'exili. Abans tenim dos governs, un a l'exili i un altre a l'interior. Com estan les relacions amb el govern interior? Bueno, no bones, és a dir, la relació amb el president Torra ha sigut sempre boníssima. Sí, amb el president no ho dubto, però parlo amb el govern en general. Ell és el defensor número 1 del Consell per la República. I després, jo diria que el problema no està en les relacions entre el govern de la Generalitat i el Consell per la República, sinó que el problema és les relacions que hi ha entre els dos socis a dins del govern de la Generalitat. Que en aquests moments és una relació de molt poca complicitat i de molt poca confiança. Per tant, no, nosaltres en aquest sentit intentem, com et deia, intentar treballar i fer, diguem, tot el projecte per sobre de les disputes partidistes, no? Nosaltres tenim tots els partits i totes les entitats al Consell. I en allà hi ha una certa harmonia. El que passa és que, és el que us deia, nosaltres ara, per exemple, a través dels consells locals, volem començar a treballar una mica el que vam iniciar a Perpinyà. Alguna vegada deia, llàstima que Perpinyà es va trencar aquell moment. Perpinyà estava previst, el Francesc ho deia, que continués immediatament amb el que em dèiem el preparem. Que va ser una mica el lema de les nostres intervencions. I a través dels consells locals ara començarem a obrir un debat intern. També ha de ser una mica discret, perquè l'estat espanyol està boig, per tant, a la mínima 10 delictes, i clar, no es tracta que acabem tots a la fiscalia, o potser sí, potser només podrem culminar aquest procés si acabem passant tots per la fiscalia. És que és clar, és que aquí està el debat, no? Però volem obrir un debat als consells locals amb aquesta lògica del preparem-lo, no? De dir, si només podem fer la independència per mitjà d'una confrontació, i si la confrontació l'hem de fer entre tots, no només els que estem a davant, perquè quan els que assumim el xoc amb l'Estat som només els de davant, avancem una mica, però no del tot, i és el que va passar a l'octubre, no? Ja xoquem nosaltres, ja xoquem des del govern. Bueno, si només xoca el govern, avances un tros. Per tant, ara es tracta de preparar un xoc massiu.
pacífic, democràtic, però no plàcid. Llavors el preparem-nos és obrir aquest debat de manera molt sincera. I el Consell per la República entenem que té la responsabilitat de fer això, encara que no és bonic, no és emocionant, no és agradable, però és per responsabilitat de ser honestos amb el que nosaltres pensem. De dir, obrim un debat sincer en els consells locals, de dir en quin sentit ens sentim forts com a carrer, com a societat, com a ciutadans, per organitzar aquest xoc. I què vol dir organitzar aquest xoc? I com ens hem de protegir al màxim possible, i al mateix temps hem de saber quins els riscos que pot comportar. Però si no li posem... Aquest partit està obert. Si no el juguem no el guanyarem. Jo dic, la independència és inevitable. Bueno, és inevitable si fem el que hem de fer, que és jugar el partit. Si no el juguem no el guanyarem. I llavors, per guanyar un partit s'ha de tenir moral de victòria. I s'ha de tenir moral de sacrifici, les dues coses. És a dir, és molt difícil guanyar un partit com aquest sense moral de victòria i sense moral de sacrifici, perquè l'equip contrari dona patades, tenen l'àrbit comprat, fan trampes, fan travetes, però estem jugant un partit amb ells. Llavors, moral de victòria i de sacrifici. És que ara el senyor Sánchez ha descobert la policia patriòtica. Quina barra! Sí. Ara estan bevent de la seva pròpia medicina, Exacte. Quina barra! Sí. Us ho preguntin a vosaltres o al Xavier Trias, oi? Sí, exactament. És això. Bueno, llavors, ara farem això, el preparem-nos és això, el preparem-nos és aprofitar la xarxa interior del Consell per obrir un debat una mica... Bueno, una mica complexa, diguem, però si no som capaços de gestionar la complexitat de la situació, llavors no guanyarem. No es pot guanyar, clar que es pot guanyar. Jo a vegades penso que ho vivim tots plegats ho vivim d'aquesta manera que us diré. Estem jugant un partit i és evident que ens mereixem guanyar nosaltres i que el nostre sentiment es queda aquí. Ens mereixem guanyar aquest partit? La victòria ens la mereixem. És just, és legítima, la independència. Molt bé, però ja t'he fet una altra pregunta. A part de que ens mereixem guanyar el partit, tu estàs convençut de que el guanyaràs? Perquè una cosa és estar convençut de que mereixes guanyar. I l'altra és estar convençut de que guanyaràs. Estem convençuts de que guanyarem? Perquè si estem convençuts de que guanyarem, assumirem més sacrificis. Si tu estàs segur de la victòria, assumeixes més sacrificis. Dius, total, guanyaré. Pago un preu, però perquè sí que val la pena pagar-lo perquè acabaré guanyant. Llavors, creiem que ens mereixem la independència. Però estem segurs de que guanyarem aquest combat amb l'estat espanyol? Hem d'enfortir una mica, jo crec, la moral de victòria. Sí. Jo ho veig així, ho dic de manera avui com si estigués amb els amics parlant amb tota la confiança del món. Bueno, la conversa en tu ajuda, també. La Maria Teresa no la sento, però la Maria Teresa no fa gestos i fa... Bueno, la moral de victòria, a veure, ens animem uns a d'altres i de seguida la posem en pràctica. Però aquest partit, que és el que volem jugar, dic volem perquè és que a vegades no trepitgem ni el terreny. No sabem quina és la tàctica que hem de seguir. Ens manca lideratge, això per un costat. I després ens estàs parlant, conseller, dels consells locals, demanant, suposo, una informació per comptar, per veure quina és la força real de la que disposem per jugar aquest partit. Però aquí també jo em qüestiono, els consells no són molt tendres encara? No estem encara dividint una miqueta tota la part social organitzada? Després de que ja tenim els partits dividits, ara nosaltres també no ens acabem de col·locar socialment, estratègicament bé. M'explico? Sí, no, i aquesta era una de les nostres inquietuds, de dir ara que l'ANC no es pensi
que estem entrant en col·lisió, els consells locals, la voluntat és que siguin allò que plegui a tothom, que no divideixin, sinó que reuneixin. Però nosaltres necessitem una estructura a l'interior com a consell per poder fer una part de la feina, com per exemple això. Com ho hem de fer? Per conèixer la capacitat d'organització de cara a una confrontació. Hem de fer-ho a través d'alguna estructura pròpia. No podem llogar-ho, això. I, escolta, mira, això li llogo a l'ANC, li encarrego a l'ANC del club. Bueno, no ho sap. Potser no es deixaran, diguem. És el pla del Consell, la confrontació. Potser no és el de l'ANC, no sé com dir. Nosaltres hem de disposar també, davant de les nostres idees estratègiques, de la capacitat per intentar liderar justament una estratègia nosaltres directament. Ara, l'ANC està dins i estem, almenys per dalt estem molt ben avinguts. Segurament que en els territoris hi ha de tot, sempre passen coses. El que passa que els que estan més desavinguts són els partits. Perquè, per exemple, ara quan vam estar a Perpinyà, anàvem tots amb una pinya, i segurament que uns eren de la CUP, els altres eren dels Junts per Catalunya, els altres del PDeCAT, els altres d'Esquerra, i nosaltres no ens ho preguntem. Nosaltres tirem endavant. El problema és el partit, el que no sé per quins motius, bueno, us puc imaginar com tothom, però el problema és aquest. Perquè els de baix no s'ho preguntem. Tots som independents, siguin del partit que siguin. I crec que, vaja, nosaltres anem a una. El que passa que llavors ens trobem que sí, volem jugar un joc d'escacs, però, hosti, no sabem per jugar a les pitxes. No sabem si el cavall salta o el fil recte, o si en diagonal. I aquí, jo almenys, parlo per mi, veig la impotència de dir sí, volem fer coses, anem a cantar, anem aquí, anem a Perpinyà, anem a Estrasburg, anem a Briola, i què? I cada vegada derrotada, ara aquest, derrotada, cap a l'altre cantó. No sé, jo veig que els de baix sí que estan units, almenys són aquí, en general, amb totes les trobades del 12 de setembre. Jo no havia preguntat mai al del costat d'aquí petitets. I anàvem tots jugant. Sí, és això.